prenent la rotonda que pràcticament els portarà a la línia arribada aquí a l'avinguda Emili Graïda. Estan entrant ja Avis i Amigues a Palmiu. Aquí veiem quina arribada, una arribada fantàstica, sens dubte, amb aquest esprint que està lluitant per dos pràcticament de diferents equips, intentant donar el seu últim gran de força per la victòria, per la victòria d'aquesta segona etapa de volta. Tenim un corredor de l'equip Movistar, anem a veure de qui es tracta la victòria. Últims metres, anem a veure, últims metres, intentant imitar de valent, i anem a veure qui és el primer corredor que creu en la línia arribada amb aquesta victòria. 62, el guanyador ahir és, novament, Michel Albasini, el corredor suís, gran triomfador d'aquesta cursa, ningú s'ho esperava, després de l'esforç que va tenir ahir. Doncs